Hola, sóc el Marc Rubín de Celis i respondré les preguntes del cadet interterritorial. Per què va elegir el bàsquet en canvi d'un altre esport? Bueno, de fet, jo vaig començar jugant a futbol a l'extinta ja Unió Esportiva Lleida i va ser un amic de classe el que em va proposar anar a fer uns entrenaments de portes obertes que hi havia al Lleida Bàsquet i doncs vaig accedir-hi, vaig anar amb el meu amic de classe i la veritat és que em va agradar tant que ho vaig tenir claríssim que l'esport que volia fer era el bàsquet. Quants anys portes jugant de professional? Doncs porto des del meu primer any de sènior, que vaig començar jugant al Club Bàsquet Pardinyes, vinculat amb el Força Lleida del Leport, i això va ser als 18 anys, doncs ara en tinc 24, doncs seran 6 temporades. Alguna vegada has pensat en deixar el bàsquet per dedicar-te a un altre esport? La veritat és que no, el bàsquet m'agrada molt i el dia que em deixi d'agradar, que deixi de disfrutar el dia a dia, cada entrenament, cada partit, doncs segurament em plantejaré jugar al bàsquet a un altre nivell o canviar d'esport, però de moment el bàsquet m'agrada molt i espero que així sigui molts anys. El teu joc és inspirat en algun jugador? La veritat és que no, la veritat és que el meu joc, doncs, al final el joc és de cadascú, però sí que evidentment doncs, hi ha jugadors que m'agraden i un dels jugadors que m'agradava més quan era petit i tal era Ricky Rubio. Quin va ser el millor entrenador que vas tenir i amb quin equip va ser? És una molt bona pregunta i per tant he de contestar que Gerard Encuentra amb el Club Bàsquet Pardinyes. Amb quants anys vas començar a jugar a bàsquet? Vaig començar a jugar a bàsquet als 6 anys, per tant em porto 18 ja. Quins records em guardes de la teva experiència com a tercer classificat a l'europeu amb la selecció sub-18 espanyola? Doncs la veritat és que em guardo molt bons records, va ser la millor experiència de la meva vida i a sobre doncs, poder compartir vestidor amb jugadors que ara mateix estan a la NBA o jugant molt i molt bé i molts minuts a la Lliga ACB, doncs la veritat és que va ser una experiència inoblidable i que ho vaig gaudir moltíssim. Què et va motivar a convertir-te en un jugador professional? La veritat és que res, jo vaig fer una molt bona temporada de júnior que em va portar a estar a la selecció espanyola sub-18 i just quan vaig tornar doncs, vaig rebre l'oferta del Força Lleida del Club Bàsquet Pardinyes per jugar als dos equips i doncs vaig decidir provar-ho i la veritat és que el món professional és dur, no és tan bonic com tothom ho pinta, però a mi m'agrada molt i ho gaudeixo molt. Quant temps dediques a l'esport cada setmana? Doncs dedico moltes hores, perquè ja no són només les hores pròpies de gimnàs, de preparació física o d'entrenament en si, sinó també doncs, aquí s'ha de comptar els viatges o, per exemple, les activitats que deixes de fer per estar bé físicament, com podria ser doncs, anar a fer una patxanga amb els amics o algun dia doncs, que em quedo a casa descansant perquè tinc partit i no vaig a dinar fora o a prendre alguna cosa amb els amics. Quants dorsals has portat en la teva carrera i quins han sigut? Doncs el meu dorsal preferit és l'11, però aquí el tenia el Rubén i doncs, com ja portava més anys que jo aquí, doncs no vaig demanar-li i li vaig deixar amb ell. I he portat el 4, tant al Pardinyes com al Força Lleida, i aquest any doncs, m'he decidit pel 3, però sense cap motiu en especial. De què estàs treballant o què estàs estudiant mentre jugues a bàsquet? Jo he acabat la carrera d'Administració i Direcció d'Empreses, que l'he estudiat tant a la UDL, a la Universitat de Lleida, com per la UOC, a distància, i ara mateix estic fent un màster en Gestió Esportiva i Gestió d'Esdeveniments Esportius per Unisport. Tu de petit eres fan, ara que tens fans, què se sent? Doncs la veritat és que és una de les millors coses que et dona el bàsquet professional, doncs el fet de que els nens petits t'admirin i que pugui ser un exemple per ells, però també alhora és una responsabilitat i has de mesurar bé els teus actes, has de ser molt agraït perquè, com bé ha dit en la pregunta, doncs jo de petit era fan i jo tracto als més petits com m'agradava que em tractessin a mi quan jo admirava jugadors.